Doncs, bueno, benvingudes i benvinguts a tots a la desena sessió de Torre de Natura, activitat impulsada per la Regidoria de Sostenibilitat de l'Ajuntament de Torredembarra i organitzada per tres associacions, en la qual ens trobaríem amb Georgina, de l'Associació Mediambiental La Sínia. Bones. També ens trobaríem amb Estel, de l'Associació del GPEC Ecologistes de Catalunya. Hola. I per últim ens trobaríeu amb mi, amb Víctor, del GT Ecologistes en Acció. I per posar-nos a la feina, us compartiré la pantalla i veurem el PowerPoint d'avui, que tractarà sobre aprendre a fer un rec automàtic i com aprofitar l'aigua de pluja, no? Primer de tot, tindre en compte doncs, que quan parlem de l'aigua, és, com bé vam dir al principi de tot, té un dels elements essencials pel creixement de les nostres plantes, juntament també el que seria amb el substrat i la llum, no? La composició de l'aigua, hem de tindre en compte que no sempre és la mateixa. A què ens referim en això? Doncs és molt senzill l'exemple. Per exemple, l'aigua que ens raja de l'aixeta o l'aigua de la pluja. Per molt que ens sembli així inicialment que és aigua, doncs sí, les dues són aigua, però hem de tindre en compte els tractaments que pateix cada una d'aquestes aigües, no? En el cas de l'aigua de l'aixeta, aquesta aigua normalment conté clor. Per què ho fan això? Això ho fan doncs, per garantir aquesta salubritat per al consum humà, no? Doncs tota aigua pot ser objecte on poden viure microorganismes, això ens pot afectar negativament. Llavors, aquest clor és necessari en baixa quantitat i únicament per portar cap a l'eliminació d'aquestes bactèries. Tot i això, l'aigua de l'aixeta normal es pot aprofitar per l'hort. És molt recomanable, quan portem a cap l'utilització d'aquesta aigua per l'hort, que sempre es deixi unes 12 o 24 hores, un cop s'hagi buidat en un cubell, per exemple, perquè així el clor s'evapori. No? Perquè la facilitat del clor és que és una substància que s'evapora molt ràpidament, no? Amb la calor. També un altre tipus d'aigua, per exemple, que podríem aprofitar, que seria de l'aixeta, però que també seria bona, seria la de bullir. Però sempre i quan, com vam dir al principi, sigui aigua a la qual no s'hagi afegit cap tipus d'oli, ni de sal, ni altre tipus de substància, sinó que sigui aigua normal i corrent. Per exemple, doncs fer ous durs o alguna coseta, no? Únicament aigua. I lògicament també hem d'esperar que l'aigua refredi, doncs si llancem l'aigua calenta a la planta no sobreviurà molt de temps. També, llavors, amb això de les aigües, un cop ho sapiguem, llavors passaríem a l'altra part, no? A l'aigua de pluja. Hem parlat de l'aigua d'aixeta, que tots sabem com aconseguir-la, la tenim bastant a l'abast. Doncs ara parlem de com aprofitar l'aigua de pluja, aquesta aigua que cau així de forma espontània, no? Hem de tindre en compte que les plantes sempre prefereixen molt més l'aigua de pluja que l'aigua d'aixeta, doncs els baixos nutrients que porten, però també els baixos nutrients que porten, però també la composició d'aquests nutrients i la inexistència de clor o altres productes que se'ls posa per aquest correcte salubritat per al consum humà, no es troben en la composició d'aquesta aigua. I això a la planta li va perfectament. Com poder aprofitar aquest tipus d'aigua, no? Doncs ens fem trobar episodis de pluja que, en aquest cas, quan sapiguem que plourà, com justament està passant aquests dies, podem aprofitar i treure un conjunt d'eines a l'exterior per poder portar cap aquesta recol·lecció de l'aigua, no? Per deixar aprofitar-la al nostre hort o per les nostres plantes. Com poden ser els sistemes per recol·lectar l'aigua? Poden ser molt variats, però tot això depèn també de les característiques del balcó que tingui cadascú o del jardinet o també de com sigui la casa, no? Doncs, per exemple, si és una casa unifamiliar, a diferència d'un bloc de pisos, podem aprofitar les canalitzacions del sostre, que això portarà, que farà una circulació d'un cabdal considerable d'aigua, entre cometes, per poder recollir-la amb un recipient. O, per exemple, si vivim enmig d'una ciutat amb un balcó, doncs no tenim aquesta capacitat de poder agafar l'aigua de la canalització. Aquí a la imatge de mà esquerra inferior podeu veure com és un sistema, com amb una simple ampolla d'aigua, la qual s'ha tallat per la meitat, es subjecta amb l'interior perquè no se'ns caigui, però es posa amb una inclinació perquè el cul, la part més llunyana, quedi a l'exterior, però inclinada cap a l'interior del balcó. Així, doncs, l'aigua que va caient en aquell espai de fora s'aniria reconnectant per l'ampolla i cauria fins a entrar en el dipòsit o en el lloc on nosaltres vulguem mantindre aquesta aigua, no? Altres formes de com podeu veure les imatges per aprofitar l'aigua doncs serien diferents tipus de bidons. Poden ser bidons més senzills, com un bidó normal corrent, o altres sistemes molt més elaborats, com podrien ser els de la mà dreta, no? De les dues imatges.
Tot això ja depèn de la circumstància, com he dit, de cadascú i de la capacitat de poder portar a cap diversos sistemes. Si es fa una cerca per internet, s'ha de dir que existeixen molts tipus i sistemes diferents de recol·lecció d'aigua. Llavors, una de les coses bones de portar a cap aquesta recol·lecció de l'aigua, per tot que no hi sembli, a part de portar a cap un menor consum d'aquest recurs natural, i així afavorir també a la natura, l'altra cosa és que també ho veuríem, sobretot si tenim un hort o tenim bastantes plantes, en el consum d'aigua, doncs, perquè econòmicament també estalviaríem diners. Doncs, si portem aquesta recol·lecció d'aigua de pluja i després utilitzem sistemes també que mantenen l'humitat de la terra, com seria en el cas de la palla, fem que el consum d'aigua per les plantes sigui molt més reduït, cosa que això ens ajudarà econòmicament també en el cost mensual o bimensual. I ara aquí us explicarem una miqueta així com fer un rec automàtic. A veure, en primer de tot, és, en el cas de l'hort o tindre així diverses plantes, és, el més important és portar cap un rec per aquestes i seria com fer-ho, no? I quan fer-ho. A vegades no tenim el moment per estar un moment allà anar una a una regant les plantes perquè perdem molt de temps, doncs bueno, podem fer un sistema de rec automàtic. Aquest sistema que us ensenyaré és, no necessita ni electricitat ni res, únicament és utilitzar unes normes de la física molt senzilles que ara us explicaré i ja veureu que funcionarà perfectament, no hi ha cap problema. El bo d'aquest sistema de rec seria també fer-ho amb un sistema gota a gota, on en comptes de llençar tota l'aigua de cop, la van caient goteta a goteta, a poc, cosa que això fa que la terra agafi molt millor la humitat i la planta pugui anar menjant aquesta aigua i aquesta humitat poquet a poquet. No? En canvi, si llencem tota la garrafa de cop, què passaria? Doncs que tota l'aigua baixaria més, el drenatge no seria, la planta no tindria tanta capacitat de mantenir l'aigua i faria un major drenatge de l'aigua, no aprofitant-la. Llavors, per fer, com hem vist a l'imatge anterior, una ampolla de 2 litres, per exemple, i a la part del cul, a la part inferior, no, li hauríem de fer uns foradets. D'acord? En aquest cas, això seria per si tenim un parterre, per exemple, amb un munt de raves, on el gota a gota no ens serveix, sinó que volem regar una superfície. Llavors, li fem foradets, no? Això pot ser, l'exemple és una garrafa de 2 litres, però pot ser de 8 o altres sistemes, tot sempre la capacitat que tingueu a casa, no hi ha cap problema. Llavors, un cop fem els forats interiors, què hem de fer? Hem de portar... Espera, perdona aquí un momentet. Vale, sí. Hem de portar cap l'obertura de... Ho ompliríem tota l'ampolleta amb aigua i tancaríem el tap per la part superior. I ja veureu que si podeu ompliu tota l'ampolla d'aigua i tapeu el tap per dalt perquè no entri l'oxigen, ja veureu com per molt que estigui foradat, l'aigua no caurà. Doncs es fa com un procés de ventosa, no? L'aigua queda allà mantinguda. Ara, a la mínima que desafluixem una miqueta el tap de l'ampolla i comença a entrar l'oxigen, comença a fer pressió i veurem que allò començarà a gotejar poquet a poquet i començarà a rajar l'aigua, no? Així són, per exemple, 2 litres d'aigua que en comptes d'abocar-li en un minut a la planta, nosaltres obrim una miqueta el tap i durant tota la nit allò anirà deixant el gota a gota poquet a poquet i la terra s'anirà agafant la humitat, que és la millor situació per la planta. I un altre exemple, això seria... més una miqueta més elaborat amb aquests sistemes que en aquest cas són comprats, que seria, doncs, en comptes de fer un foradet, si volem fer diferents testos a diferents distàncies, què seria? Doncs, en el meu cas, vaig comprar aquest sistema de rec, que és una petita goma, on en cada lloc té el seu goteig de gota a gota, no? Llavors, seria fer un foradet en el cul de l'ampolla, de la grandària justa perquè entrés la goma al seu interior, no? I un cop estigués allò preparat, que no perdés, que si voleu després es pot sellejar amb una miqueta de silicona o algun producte perquè quedi ben tancat i no hi hagi pèrdues, i després seria tan senzill com per la nit, en comptes de ser una ampolla com aquesta de 2 litres que fos de 8 o de 10, per exemple, doncs seria obrir una mica del tap i marxem a dormir. I durant tota la nit, per la canalització de la goma, anirà corrent l'aigua, anirà fent el gota a gota els diferents testos o parterres que tingueu amb totes les verdures. I així... l'únic que ens hem de preocupar és el dia següent anar a omplir l'ampolla de 8 litres i ja està, i no hem d'anar testa a terra regant planta a planta. Una cosa molt important que perquè això funcioni, com aprofitem també amb la física, és que sempre ha d'estar en una posició, l'ampolla d'aigua sempre ha d'estar en una posició superior a les plantes que vol regar. Doncs no, sense cap tipus d'energia ni res no podem aconseguir que l'aigua pugi cap amunt. El que sí que podem aconseguir és que baixi, no? Llavors, sempre, si tenim les plantes a nivell de terra, doncs sempre es fa un petit calaix per posar l'ampolla amb l'aigua a sobre, perquè així, quan obrim el tap, automàticament pugui anar circulant l'aigua. I fins aquí arribaria el taller d'avui. Espero que hagueu pogut agafar les idees de com fer a cap aquesta recol·lecció d'aigua natural.
I ara us passo amb la Georgina perquè us porti cap al seu taller. Hola, bona tarda. Soc la Georgina de l'Associació Mediambiental La Sínia i avui, amb tots aquests dies que hem estat parlant de coses per reduir els residus a la llar, avui parlarem de com fer germinats a casa. No? Els germinats són un aliment, un superaliment, que si els comprem van envasats, no? Normalment amb uns aquells plàstics, que n'hi ha una mica, hi ha uns quants germinats, però llavors és un producte d'usar i llençar, i veurem que són molt fàcils de fer a casa i, per tant, això, no? Hem fet fem un residu menys. Com dèiem ja els altres dies, no? Ja convidem a fer moltes coses de les que comprem, són fàcils de fer a casa, no? I simplement mirant per internet i buscant receptes en trobarem, i una d'aquestes són els germinats. El procés de germinació és simplement doncs, que una llavor el que fem és despertar-la, donant-li humitat, i fem que l'embrió que té dintre, la llavor està composada de l'embrió i de la reserva d'aliment, no? Doncs que l'embrió es desperti i comenci a formar la nova planta. En aquest procés de formació de nova planta, el que va fent és predigerint doncs, els nutrients que composten la llavor. I amb aquesta predigestió el que fa és que si nosaltres consumim aquests germinats, doncs tinguem uns aliments doncs, que siguin de fàcil digestió, que ens ajuda a regenerar la nostra flora intestinal, que ens aporten molts enzims, ens aporten també diferents tipus de vitamines, minerals, ens aporten salut, no? Tant per mantenir la nostra salut com si venim de processos que hem estat així una miqueta més fluixos, doncs menjar germinats ens ajuden a tornar a estar, no?, en un estat molt més saludables. I fer germinat, això és un procés molt senzill que s'ha de tenir en compte un seguit de coses. La primera és que l'ingredient, la matèria primera, que és que és la llavor, no? Que sigui de bona qualitat. Per tant, el que hem de comprar és que sigui ecològica, perquè així estem segurs de que no haurà tingut ni contacte amb pesticides ni amb altres, no? Amb altres residus que no siguin saludables. I a part, doncs, que no tinguin molts anys perquè realment puguin germinar. No? Després, el que també hem de fer és que estiguin en un lloc que la temperatura, no hi hagi moltes diferències molt brusques de temperatura. Per tant, el procés de germinació no ho farem a l'exterior, sinó que ho farem sempre dins de casa nostra. I potser el lloc ideal, no?, és la cuina, bueno, o almenys en un lloc que no hi hagi, que faci això, molta calor a l'estiu, no?, de calor passem al fred o això, no?, que siguin uns llocs. Per tant, potser guardarem el rebost, no?, que és el lloc de la cuina o d'on guardem els aliments, que tenim una temperatura més constant. Després també el tema de la llum, que ara ho explico, però amb el procés inicial que no li toqui massa llum va bé i després potser sí que hi tindrem llum. Per tant, el rebost continua sent segurament un lloc on no està més protegit de la llum directa. I una altra cosa que també hem de tenir en compte és el grau d'humitat. Per despertar-los els hi posem aigua, però després simplement han d'estar humits, no han d'estar submergits en aigua perquè si no podria passar que es comencessin a podrir, que és una cosa que no ens interessa. I finalment el que hem de fer és netejar bé tots els utensilis que fem servir perquè això, no? Com que estem tocant amb aigua i amb coses vives, doncs que no hi hagi després, no quedin fongs ni altres coses. No? Per tant, el que fem és, per exemple, agafem-ho així, no? Un pot de vidre com aquest, que aquest era que tenia aquí unes conserves, doncs això, no? I estem reutilitzant. Doncs agafem un pot de vidre i el que fem és agafar, jo he agafat aquí, per exemple, aquí són llavors de girassol. Doncs posem amb el pot de vidre dos cullerades de girassol perquè el que està bé és que dins el pot no hi quedi, hi hagi bastant d'espai, perquè un cop comença a germinar i a sortir no, la planteta, doncs augmenta molt de volum. Doncs això, posem dues cullerades mateix o tres aquí dintre aquest pot i la posem, com que ho farem, ara ho estem fent avui a la tarda, no? Posem ple d'aigua, que quedi ben cobert d'aigua, i ho deixem tota la nit. El dia següent el que fem és treure-li tota l'aigua i deixem només que quedi humit. Per això el que farem serà, no?, amb una gassa d'aquestes que tenim, doncs les posem al tap, al pot, i amb una goma ho tapem i ja tenim així protegit perquè no ens entri res i que cada vegada que farem, per exemple, matí i vespre, el que farem serà mullar-les i rentar-les ben netes i les deixarem cap per avall, perquè així surt tota l'aigua, només queden humides. Una mica inclinades perquè si ens queda una miqueta d'aigua, doncs aquesta aigua surti. I aquest procés el farem durant 3, 4 o 5 dies, depèn de la llavor perquè triguen algunes a germinar més o menys,
fins a que veiem que han germinat. Un cop han germinat, per exemple, aquí tinc ja les, no, les llavors de girassol que han germinat. Clar, això, el que no he dit és que això ho deixarem, això que dèiem, al rebost, en un lloc que no li toqui massa la llum directa. Val? I els 3 o 4 dies, aquestes les vaig posar el dilluns, doncs un cop hi han germinat i han sortit i així, jo les poso amb aquest tàper així de vidre i jo sí que les deixo que els hi toqui la llum. Perquè així, com veieu que ja comencen a estar una mica verdes i han començat a tenir una mica de clorofila, que també és un enzim molt interessant per menjar-nos-el. I ara jo el deixaré un parell de dies més perquè surti una miqueta més de... creixi una miqueta més el germinat i després ja ho taparé i a la nevera i així se'n conserva ben d'una setmana. Llavors això, no? Els posem a sobre les amanides o a les torrades o en plat de pasta, que a part de donar-nos tots aquests nutrients que hem comentat abans, doncs també el que ens dona, no?, és una textura i un gust que fa que, no?, hi hagi més varietat llavors als nostres plats. A part de les llavors, també està molt bé, doncs, germinar, per exemple, llegums. Tots sabem que els llegums són una cosa que a vegades, no?, són de més difícil digestió. Aquí, per exemple, he germinat algunes llenties, que normalment, clar, les llenties per menjar-les abans les bullim. I, en canvi, si les germinem, ens les podem menjar crues. Per tant, a part de que són més digeribles, doncs encara té molts més nutrients que les llenties que hem bullit, no?, que sempre perden coses quan les bullim, no? I una altra cosa que a mi m'agrada molt germinar són, per exemple, els cigrons. Però, uix, el que faig amb els cigrons és... els poso amb una safata així del forn i en faig bastants, no? I ara, per exemple, ara els he fet aquest matí, per tant, ara estan amb aigua, fins al vespre estaran amb aigua. Llavors trec tota aquesta aigua i les deixo ja que estiguin només humits. I al matí i al vespre els netejo, però els deixo només humits, sense aigua. I això, aquesta safata del forn, doncs la deixo al forn mateix, perquè és un lloc on la temperatura és estable i també està sense llum. I un cop germinin, d'aquí 3 o 4 dies hauran germinats, doncs amb aquests cigrons faig hummus. I és un hummus que és molt, molt digerible. Té moltes més qualitats, no?, que l'hummus normal. I a part, en persones que tenen això, més problemes això de flatulències i així amb el tema de llegums, doncs aquests germinats, a part de que només cal bullir-los entre un quart d'hora i 20 minuts, aquests cigrons, doncs això fa que l'humus tingui molts, molts més nutrients, no? Llavors, el que us convido és això, de que aneu provant vosaltres doncs, quin tipus de llavors o de llegums, o també es pot, per exemple, fer amb l'arròs o amb el blat sarraí, diferents tipus de grans i llegums i llavors que tinguem a casa, tots es poden germinar i donen diferents gustos i, clar, tots tenen com a nutrients també diferents, no? Per tant, us convido això, a provar de fer les diferents receptes que us vinguin més de gust. I ara us passo amb l'Estel, que us explicarà com fer un taller. Bé, doncs, gràcies. Víctor, hauria de ser... Bueno, haig de compartir pantalla, perdona. Estem ja en l'últim taller de Terra Natura. Espero que us agradi. I bé, farem en aquest últim taller farem diferents idees, diferents jocs amb material reutilitzat que jo tinc per casa. Vosaltres podeu fer-lo amb el material que us trobeu a la vostra casa mateix. Llavors, si canvia alguna coseta, no passa res. Dir-vos que la setmana passada va ser l'aniversari del meu amic Bruni i li vaig regalar llançar-se amb paracaigudes. Llavors, aquí us comparteixo les imatges del meu amic Bruni tirant-se en paracaigudes. A veure... Vale. Aquí tenim el Bruni, just abans de llançar-se, no?, preparant-se, molt content, i aquí el tenim, doncs, en el seu supersalt. No es va fer mal, és tot molt, molt segur, s'ho va passar molt bé, va repetir mil i un cops, i només que el dia següent estava una mica dolorido, però bueno, s'ho va passar molt bé. Llavors, per fer aquest paracaigudes, és molt senzill, només necessitem una bossa de plàstic, en aquesta li retallarem la part superior i la part inferior, ens quedaria com aquí, i llavors l'hauríem d'obrir. Per obrir-la, simplement tallaríem per un dels cantons i ens quedaria així tota oberta. Llavors, en un dels extrems, el que hem de fer és doblegar-lo i fer aquest triangle ben definit. Llavors, quedeu-vos una mica amb aquest triangle, perquè després donaré una altra idea. Llavors, quan tenim aquest triangle, també el retallem i llavors el tornem a doblegar per la meitat.
el doblarem per la meitat, ens quedaria això, llavors tornem a doblar cap per la meitat i ens quedaria aquest triangle més petit d'aquí. Llavors ara hem de tornar a doblegar, però no per la meitat, sinó amb aquest punt d'aquí de referència. Llavors ens quedaria aquesta mena de con. Ara el que hem de fer és retallar la part d'aquí, perdó, en aquesta mitja circunferència, perquè després ens quedi una circunferència sencera. Llavors, quan ja ho tinguem retallat, ho tornem a doblegar, també amb aquest punt, en aquest extrem d'aquí de referència, perquè ens quedi així més petit, i aquí, en el puntet aquest d'aquí on tinc el dit, faríem un tall amb les estisores per fer un forat. Llavors, quan l'obrim, ja ens queda la circunferència amb els puntets, amb els foradets aquí. Llavors, en aquests foradets és on haurem d'introduir els fils. Jo no tenia prou fils, llavors vaig fer un sí, un no, un sí, un no. Llavors no cal que hi hagi tants forats com vaig fer. Llavors, quan ja tenim tots els fils col·locats, ara aquí al final faríem un nus per aguantar-los bé i llavors ja podríem lligar-los a la figura que nosaltres vulguem. Jo vaig fer servir doncs, l'osset aquest, podeu fer servir altres del Lego, ninotets que tingueu petitets. Llavors, també jo, per exemple, el podem fer servir amb fluorescents. Això també vaig fer servir un fluorescent. Qualsevol objecte petitet que el pugueu agafar i que no pesi molt, però que tampoc sigui molt lleuger. Llavors, una mica entremig. Us ensenyo l'últim vídeo del Bruni saltant. A veure, aquí el tenim, caient. Ja us dic que això va passar pipa. Llavors, si tornem a agafar la idea del triangle que teníem al principi, teníem el triangle, en comptes de continuar doblegant, el que podem fer és obrir-lo i ens quedaria el quadrat. Llavors, amb aquest quadrat, simplement agafant amb els a un de cada extrem, també podem fer el mateix paracaigudes. Llavors podeu fer les dues idees. Ja us dic que no varia. La veritat és que no és que un funcioni millor que l'altre. Simplement són dues maneres diferents de fer-ho. Llavors, com el llançaríem? Agafaríem el paracaigudes, agafaríem el ninotet i ja simplement el llançaríem així o el podeu deixar anar des d'una superfície elevada. Bé, fins aquí aquesta part d'aquí, les aventures amb en Bruni. I una altra idea que volia portar-vos és un tiratxines, una mica diferent al que normalment tenim, i és amb una ampolla de plàstic, pot ser així petita de 500 ml, pot ser de litre i mig, de 2 litres, el que tingueu. Llavors agafaríem un globus, tallaríem la part més estreta, ens quedaríem amb aquesta part estreta, primer faríem un nus, i llavors, quan ja ho tenim tallat, que ens quedem amb la part estreta, ja ho ficaríem a la part de la boquilla. Llavors, això, tan simple com això, agafem una boleta de paper, que no sigui de paper per no fer-nos mal, i ja la tenim llesta per llançar-la. Que no teniu ampolles de plàstic perquè ja us heu canviat a les ampolles d'aigua reutilitzables, que és el que hauríeu d'haver fet. Podeu fer servir tubs de cartró del rotllo de paper de vàter. I és exactament el mateix mecanisme. Teniu el tub de cartró i fiqueu el globus. Llavors jo us recomano que per aquesta, com que l'obertura és una miqueta més gran, jo us recomano que agafeu no només la part més prima, sinó una miqueta més per dalt, perquè us sigui més fàcil a l'hora de ficar-lo. I és exactament igual, el fiqueu dins i el llanceu. Aquest jo crec que té una... A mi em fa l'efecte que té una pressió menys pressió que el de plàstic. Però bueno, ja vosaltres ho podeu comprovar. Llavors, una altra idea que a mi m'agrada molt perquè m'encanta el futbolín és un futbolín casero. Llavors, a veure, us torno a compartir. Crec que ara estic compartint, sí. Vale, a veure... Vale. Llavors, amb una capsa de cartró i unes pinces podeu fer un futbolín casero. Jo tenia moltes pinces trencades, ara ja he aconseguit que ens passem a pinces de fusta, que és el que hauríeu de fer vosaltres també, perquè les pinces de plàstic al final acaben com tot en el mar. Llavors, aquestes que estan trencades i que ja no les podia fer servir, les he fet servir per fer el futbolín. Llavors, simplement amb una capsa de cartró, jo aquesta, per exemple, és una capsa de cartró de sabates,
el fons el pintem de verd o posem un paper que sigui de color verd amb la sanefa del camp de futbol. Obrim els cantons per fer les porteries. Jo aquí, la part aquesta aquí externa de les porteries, l'he fet amb el cartró sobrant de la tapa. I llavors, simplement, amb uns pals llargs, jo he fet servir, per exemple, les agulles de punt, aquestes que són llargues, doncs les he fet servir i les he introduït per aquí, he fet uns forats i les he introduït i llavors he enganxat les pinces i ja està, amb una pilota ja podem jugar. Llavors aquesta idea la podeu fer així, en petitet, amb una capsa de, que ja veieu que és petiteta, amb una capsa de sabates, o podeu fer-ho si teniu una capsa més gran i llavors fer-ho ja doncs, més extens, amb més jugadors, amb més espai, com vosaltres vulgueu. Llavors, una altra idea així també per jugar, tenim doncs, per jugar en cistellà i també amb una capsa de cartró, simplement, i amb uns gots de iogurt. El got de iogurt, jo el que he fet ha sigut treure-li la part superior, no? Aquesta d'aquí, no sé si ho esteu veient, però bueno, aquesta part l'he extret i llavors ja els he enganxat en la capsa de cartró. Jo aquí he fet servir la capsa de cartró dels brics de llet. Podeu fer servir qualsevol, evidentment, qualsevol cartró i qualsevol cistella. Jo he fet servir els iogurts, però podeu fer servir qualsevol altre material. Ho decoreu i ho pinteu com vosaltres vulgueu. Llavors, al principi vaig fer servir una pilota, però després també podeu fer servir els taps de brics, de les ampolles, el que tingueu per casa. I ja podeu jugar a veure qui en cistella i qui marca més punts. Bé, com a última idea ja, perquè jugueu a ser ornitòlegs, els més petitets, tenim aquests prismàtics, no?, que podeu anar pel camp o al vostre jardí o a la terrassa i mirar a veure si identifiqueu algun ocellet. No us els farà més grans, però bueno, és divertit per començar a acostumar-vos, no?, a mirar amb els prismàtics. I és molt senzill de fer, simplement necessiteu dos tubs de cartró del rotllo de paper de vàter, els decoreu, els pinteu com vosaltres vulgueu, i jo, en comptes d'enganxar un al costat de l'altre, li he ficat el que seria la rodeta, no?, per graduar per graduar la distància. I això ho he fet amb un tap de suro. Vaig tallar un trosset del tap de suro i per enganxar-ho, en comptes de pegamento, el que he fet servir han sigut xinxetes. He ficat una xinxeta per aquest costat i l'altra per l'altre. Llavors ara ja queda ben subjectat i simplement doncs, amb la corda i ja els tenim. I superbé, superdivertit. Bé, doncs fins aquí les idees d'avui. Espero que us hagin agradat. S'acaben les sessions de Torre de Natura. Espero que us hagin agradat, que hagueu disfrutat aquestes dues setmanes. Ja us hem comentat en vídeos també anteriors, en sessions anteriors, que us enviarem un correu amb el link, no? Si no m'equivoco, enviarem un correu amb el link quan hagin penjat els vídeos perquè els tingueu al vostre abast i podeu revisar els que ja heu vist o els que no heu pogut veure. I bé, passem al torn de preguntes. A veure... No se't sent, Georgina. Ai, que deia que la Marta, qui ens preguntava quines llavors els interessen. Jo tinc a casa pipes de carbàs, d'allí de sèsam i chia. La veritat és que la que t'agradi més, o jo provaria de les diferents i així t'està la que t'agradi més. La que has de tenir en compte és que tant la d'allí, com per exemple també amb la mostassa i així, fa com un... És, bueno, ja ho veuràs, quan ho poses amb aigua, deixa anar com una coseta, com un tel, que llavors potser més que posar-les així amb aquests pots així, et valdria la pena posar-les més aviat més estesa. Saps? Posar-ho directament ja amb un tàper o així, perquè si s'amunteguen les llavoretes aquestes petites d'allí, podrien podrir-se una miqueta. Val? Llavors, les llenties germinades, jo me les menjo crues. El que havia dit que jo almenys passo a coure és els cigrons, perquè trobo que els cigrons sí que són massa durs, així quan estan només germinats, i sí que els coc 15 minuts o 20 minuts.
però les llenties crues a l'amanida estan bones. Després l'Esther pregunta de que el del canvi d'aigua al matí i al vespre fins que germinin. Sí, i després quan estan al tàper, quan jo vull que, quan està, les deixo uns dies al tàper perquè agafin color, encara faig això, del matí al vespre les vaig humitejant. Després, quan ja el tapo i poso la nevera, això sí que no, ja, no, ja, ja es conserva així la nevera. Però els dos, el parell de dies que tinc fora perquè agafi color, faig matí i vespre, els hi passo per aigua. Val? Li responc jo també, aprofitant a l'Esther, també abans ha preguntat per al tema de regar les plantes, tomaqueres o alfàbrega, si és millor no regar les fulles, sí, lo millor és que l'aigua vagi directament a la terra, al tronc i no per les fulles. Però està clar que, a veure, si cau una mica, tampoc no passa res, perquè és com si plogués, no? Però sí, el correcte és que l'aigua vagi directament al substrat i no a les fulles. Després la Gemma em pregunta que quins llegums recomano per tindre l'hort. Gemma, si és a balcó, no recomano cap, més que res per al tema de producció per poder-ne menjar, no? És a dir, si m'equivoco, la Georgina que em rectifiqui, però el tema de llegums per plantar, necessitem molt espai per fer moltes plantes per poder aconseguir uns mínims plats per al consum de totes les persones, de que siguem a casa. No? El millor tema cultiu per al... és a dir, es pot fer, sí que es pot fer, però pel tema que diguéssim temps de cultiu, aprofitar, menjar, que nosaltres agafem... Clar, llenties i cigrons... Sí, jo vaig fer-ne un dia i mira que tinc hort gran i clar, cada vaina et hi ha dos llentietes o tres cigrons, llavors és com... és una matà. És massa. Sí, és que jo fa, és per valorar l'esforç, no? Sí, per exemple, no? La mongeta seca sí, perquè és tipus com la mongetera normal, sí. L'únic que fa és que deixes que s'assequi i a part... no? Però llentia i cigró, bueno, també és xulo per veure com és la planta, eh? I valores més realment el que... perquè és això, és molt bonica i la flor és molt bonica, però dona molt poca producció. Però el problema és aquest, és la producció, que estaràs molt de temps i després no t'arribarà ni per fer-te quasi un plat, a lo millor. No. Si tens molt d'espai i camps, ei, endavant, és a dir, qualsevol tipus de llegum que t'agradi i vulguis, no hi ha cap problema. El fesol, no? El fesol, que el fesol a part també va molt bé per la terra i tot, és a dir... Perquè el fesol, si no m'equivoco, agafava l'oxigen o el nitrogen, no sé, de l'aire i el fixava a la terra. Sí. Això també són coses ja més això, però... Totes les llegums en general, sí. Fixen nutrients de l'aire a la terra, això és molt important. Aquí tenim, Estel, per tu una pregunta de la Laura... En Bruni és un os bru. L'anava a dir Pardi, però bueno, al final li he canviat per Bruni. I deia alguna cosa més, no? Per penjar els PDFs. Jo crec que no sé si els podem passar o no. Que... Bueno, a veure, no... A mi no em fa res. Jo més que res el problema de, clar, haver de passar tots els documents, saps? Wow. Per fer WeTransfer o coses, és més complicat. En el vídeo, a veure, sí que sé que no és el PowerPoint, però en el meu cas, per exemple, el que veieu al vídeo és el que hi ha al Power. Dic perquè és molt més fàcil que estigui penjat allà el vídeo i mirar-ho que no si he de quedar amb cada persona que vulgui de passar-la als 10 PowerPoints amb pes d'imatges... Es podria fer, eh? És a dir, si fossin veïns així en un mantet, tenen el pendrive i arreglat, no hi ha problema. Però el problema és això, fer arribar a tothom a la documentació, no? Sí, perquè són molts PDFs i al final exacte. Acaba sent... És... bastants pegues. A veure, ostres... Tot i això, si sorgeixen dubtes, si algun dia, per molt que hagin passat dos mesos, un any o dos, podeu enviar un correu que tindreu resposta igual, no hi ha cap problema. Aquí posa, les que no són bones són les llavors de rava. Bueno, això també va a gustos, eh? Sí, clar, tenen un gust més fort, però també hi ha qui li agrada. Si germinem arròs, quants dies els deixem? I també s'han de cuinar. La veritat és que gairebé tots els germinats els podem menjar crus. Ho diu també algú més endavant, eh? Vull dir que aquest l'arròs també el podem menjar així, és cru. I els dies... clar, depèn del tipus d'arròs, però ja comença germinant-se amb el tercer o quart dia, llavors depèn de si vols que faci una mica més de germinat o més petit, això
és qüestió també d'anar-ho tastant i veure com ens interessa. El que no he comentat, no sé si ho he comentat abans, de dir, clar, si volem tenir sempre germinats, doncs potser val la pena fer, avui comencem el procés, doncs d'aquí 2 o 3 dies en comencem un altre. I així anem tenint esglaonadament sempre germinats a la nevera. Quan aguanten una vegada fets els germinats, doncs els deixem a la nevera, poden aguantar, no, ben tapats amb el tàper, 3, 4, 5 dies aguanten. I llavors per germinar, sí, fesols i azuquis, podem, sí. I cereals també. Si va, deia, no he provat mai, i blat de moro tampoc, però suposo que sí. Perdona, Georgina, el de l'arròs, l'has comentat o no? Sí, és el que acabo de comentar, sí. Ara puc explicar, parla tu del rex. Sí, és que estava aquí mirant per això i dic, ara m'havia perdut. Sí. Vale, sí, Quim, pel tema de l'ampolla. Amb el tema dels forats, només us recomano en el cas de poder regar raves o coses així. El que passa que, sincerament, fer molts forats en una ampolla amb aquest sistema és quasi el mateix, més o menys, que regar amb la regadora. El que més val és amb el sistema gota a gota, amb això sí. Que llavors seria fer un únic forat a l'ampolla, que seria en el centre, no? Aquella part. Hauria de ser igual d'ample a la goma, que les gomes es poden comprar en moltes tendes de plantes, tenen un cost molt, molt assequible, no és un cost elevat, i és un sistema molt senzill. I llavors seria mateix, tu mateix podries posar la goma, posar-li amb el cul de l'ampolla i fer el cercle del que seria el tamany que necessitaries. I llavors posar-lo allà. I llavors aquí amb el sistema sí que podries fer tot. Si vols fer diversos forats, et recomano també forats petitonets. Sí, però bueno, això ho prova. Ho pots fer petits, més grans, però ja veuràs que la que és, hi hagi res, és que ni mig centímetre de forat, a la que obris una miqueta el tap ja et començarà a rajar en bona quantitat, no? És a dir, millor pecar de que el forat sigui petit i en tot cas anar ampliant, que no pecar de fer-lo molt gran i que després, bueno, seria canviar l'ampolla i ja està, tampoc no hi ha molta complicació, però per no haver-ne de buscar una altra. I forats recomanats és això, indiferent. Com més forats li facis, abans baixarà l'aigua, amb més rapidesa caurà l'aigua. Llavors és veure si volem buscar una correcta humitat de les plantes o no. Responent a la Mari Carme, si tenim pulgó a les tomaqueres, què li puc posar? Amb el tema del pulgó podem utilitzar el sabó potàssic, que és un remei natural, ecològic, una goteta de sabó potàssic, bueno, normalment quan comprem el tipus de sabó ja ens diuen les porcions, però sol ser un tapet o una goteta el que hi ha, ho barrejaríem amb aigua i per sobre, de forma foliar, per sobre de les fulles, prenyar el pulgó, i jo l'utilitzo i s'ha de dir que res, que és molt efectiu. Sí que és cert que pot ser que els 2 o 3 dies, si torna a haver-hi més, pot tornar a haver-hi més pulgó, doncs recordem-nos que el pulgó ve a través de la formiga, ¿vale? Perquè és un petit animalet que sempre les formigues són les que els transporten, però bueno, en el cas que torni a passar, tornem-ho a tirar. Sí que és molt important que quan utilitzem el sabó potàssic, el C sabó, sempre utilitzar-lo de bon matí o de bona tarda, mai tirar-lo al migdia. Doncs les calors elevades amb el sabó pot crear cremades a les fulles de les plantes. Estic mirant... Vale, Georgina, tu hi ha resposta que he vist cap a baix, he vist un munt... Sí, el que no he contestat és la soja, perquè jo la soja no l'he feta mai, la veritat. No sé quants dies triga a germinar. No ho sé. Bueno, Esther, molts ànims a tu si estàs amb l'hort amb els palets, jo t'animo, val molt la pena. Després els rendiments són molt bons, també. I si tens algun dubte, doncs ja saps, un correu, alguna cosa i entre tots ens ajudem. I aquí que no, ens felicitem a tots pel dia d'aquest Mundial del Medi Ambient. Exacte, també, sí. On es compra el sabó potàssic? Pues, això ho pots comprar, no et sé dir la tenda exacta, però normalment les tendes que van amb tema de plantes o tema d'hort en solen tindre. Si no, a males, també hi ha el que seria el sabó natural, no? Hi ha un que és... També en algunes tendes venen el sabó natural, el que passa que, clar, no és del tot millor sabó potàssic. Que això és que tu vas a alguna tenda i dius sabó potàssic i normalment el solen tindre. Clar, si no també es pot fer un macerat amb all, que també ho has comentat, te'n recordes, Víctor? Sí, també es pot fer macerats amb all,
Sí, que també van bé. Sí, també hi ha... L'ortiga també serviria, és a dir, hi ha moltes... Amb la maceració hi ha molts altres productes que podem utilitzar també. Vale? El sabó potàssic seria lo ràpid dintre de lo ecològic. Exacte. Però tot, moltes gràcies per les... per sí. els comentaris, no? Moltes gràcies a tots. No, i ara moltes gràcies a tots. Que, per cert, aprofitem també per dir ja allò de Cal Bofill, això? Del... per la gent que sigui propera o li agafi així a prop a, al Centre d'Educació Ambiental de Cal Bofill a Torredembarra, amb la idea d'aquests tallers, clar, també teníem la idea de durant... tenim un número limitat d'obsequis per oferir-vos els que heu estat venint als tallers, que poden consistir des d'alguna planteta de maduixes, alguna aloe vera, algun espígol, o ueres per poder començar a fer el vostre, la vostra uera, el vostre llaurea no uera, perdoneu. Llavors, l'únic que sí que necessitaríem és, si algú de vosaltres està interessat en recollir aquest obsequi, això sí, ens hauríeu d'enviar un correu, perquè nosaltres, encara en Cal Bofill, que és el Centre d'Activitats Mediambientals, no està obert encara per les circumstàncies actuals de la pandèmia del Covid. Però més endavant obrirem. Si sou de la zona o algun dia passeu per allà i esteu interessats, però això sí, envieu-nos un correu, si us plau, i llavors nosaltres ja ho tindrem preparat, i en el cas que se'ns hagin acabat les existències, doncs ja us ho diríem que ens hauríem quedat sense, d'acord? Sí, Irene, aquests tallers es penjaran a la, al canal de YouTube de l'Ajuntament de Torredembarra. Ja també us enviarem un e-mail amb... amb el link on estaran penjats els vídeos. A quin correu ho envien? Al vale. Bueno, els agafo jo i ja està. Potser també ja ho posarem amb el correu que posem el link, no? Sí, tot això, mira, ho farem millor, sí, perquè potser no hi ha algú que li interessa també avui no està aquí. En el correu que us enviem també els vídeos, jo us posarem, aviseu-nos, si us plau, a tal correu, avisareu que vindreu al vostre pack, existències limitades, ho torno a repetir per si un cas, i llavors ja ens posem en contacte i ho farem tot mitjançant l'email. Com encara mínim hem d'esperar dues setmanes, per, com a mínim, per poder obrir el local i començar el contacte de nou, fins que arribem a la fase 3 i tot vagi bé, no, tampoc no ens ve d'una setmaneta. I, bueno, si no hi ha cap pregunta més, donaríem per finalitzat tots els tallers de Torre Natura. Esperem que us hagin servit les idees i el més important és que les porteu a cap d'ara en endavant, sobretot en el dia d'avui, per ajudar al medi ambient, no? Que hem de ser cada cop més conscients en ser conseqüents en les nostres actuacions, amb el dia a dia i la natura. Sí. Moltíssimes gràcies per ser-hi, per haver participat i per preguntar i per comentar tot el que m'han anat dient. Ai, Estel, quines idees has donat. Ara arribaran reclamacions, ara aquí, ja veuràs. Les tiratxines sempre amb un paperet, eh? Que no ho sou mal. Jo crec que... Ja ha marxat, ja està fent el tiratxina. No. Que guai, m'agradaria que us hagi agradat. Doncs no res, Georgina, si vols... afegir alguna coseta? No res, doncs això. Ens veiem, no?, amb altres activitats que anem fent i així. Doncs gràcies a tots i fins la pròxima. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.